Pues bueno, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa per comentar la nostra opinió i la nostra valoració dels temes principals d'aquest ple que, com haureu vist, porta pocs temes administratius i molta càrrega política. Per tant, comentarem allò que ens sembla més important. Ho farem entre jo mateix i també el Marc Armengol. Ja, en primer lloc, jo crec que el punt que obre el ple, crec donar la benvinguda a la Montse Trullàs, que, com sabeu, pues és la nova regidora en substitució del flamant conseller d'Interior, Miquel Samper, que ens visita, a més, avui a la ciutat. Per tant, donar-li la benvinguda i desitjar-li sort en aquest treball a favor de la ciutat. Dels temes administratius, jo sí que comentaria la subvenció que proposa el govern per la construcció de l'escola Sala i Badrines. Cal dir que nosaltres defensem aquesta construcció des de fa molts anys. Fa una escola que ja porta 9 anys en barracons i, per tant, és una urgència i una necessitat la nova construcció. El que no acabem d'entendre que per fer aquesta construcció l'Ajuntament hagi de pagar un 25% en un moment com aquest, quan realment els recursos són insuficients i les necessitats són molt grans, i aquesta és una competència exclusiva de la Generalitat. Per tant, una cosa és poder fer algun tipus de col·laboració, però no, evidentment, 2.200.000 i pico mil euros, que seran les subvencions que es compromet a pagar l'equip de govern per una competència que, ja dic, és exclusiva de la Generalitat. I això de cap manera es pot interpretar, com deia, de que nosaltres defensem la urgència de la construcció. Ho hem demanat moltíssimes vegades, no entenem com s'ha trigat tant, i el que no entenem és que els terrassens que han hagut d'esperar per tenir un dret com aquest i estar en barracons durant 9 anys, ara per fer la construcció hagin de pagar, que ja paguen en impostos i que la Generalitat ja rep d'altres impostos, que hagin de pagar una part tan important com és un 25%, i que, com deia, en xifres absolutes l'equip de govern situa en més de 2.200.000 euros. Sembla que, d'alguna manera, que s'obrin els diners. I encara ho entenen menys quan es tracta, com sabeu, d'una competència, com deia, del Departament d'Educació, però, a més, que el Departament d'Educació té un deute en aquesta ciutat. Com sabeu, des del 2012 va deixar de pagar qualsevol tipus d'ajut pel sosteniment de les escoles bressol, que en el 2009-10 era al voltant d'1.850.000 euros per nen i any. Estem parlant d'una quantitat propera als 2 milions anuals. Això es va deixar de pagar i ara existeix un compromís de que pagarà a partir d'aquests pressupostos de 2020, però a raó de 1.300 euros. Per tant, aquí hi ha un deute històric que, com sabeu, és un deute que els jutjats han avalat, i hi ha sentències judicials de que la Generalitat ha de pagar aquest 33%, que en el seu dia i durant aquests anys va haver d'assumir l'Ajuntament i les famílies, i un ajut que la Diputació de Barcelona també concedia. Per tant, no entenent que en aquest escenari l'Ajuntament faci una aportació tan important com és el 25% del cost. Un altre tema que també a nivell polític aquest sí que té molta incidència, hi ha dues, una proposta de resolució i acord de Junta de Portaveus de Ciutadans, i també un acord de Junta, una mena de declaració institucional nostra, és el tema de les ocupacions. Aquest és un tema que, com sabeu, no és nou, és un tema que produeix problemes de convivència i també una sensació d'inseguretat a nivell social. El tema de les ocupacions no és fàcil, és un tema complex, com deia, on des del punt de vista nostre s'ha de tenir molt present qui ocupa
i a qui se li ocupa. Són les dues distincions principals. Qui ocupa, perquè evidentment, i aquí està la complexitat, no és el mateix una família que es queda ocupant un pis que estava pagant i que per una raó laboral deixa de poder continuar en aquests pagaments i per tant i es tracta a més d'habitatges de bancs i altres que evidentment ocupen, que són màfies, com sabeu que existeixen, que estan ocupant, venent també habitatges buits, a vegades no de grans tenidors, sinó de persones individuals particulars. Per tant, en aquest sentit, sí que celebrem que la Fiscalia General de l'Estat s'hagi mogut, hagi donat instruccions clares respecte a les mesures que poden adoptar-se en aquestes situacions. Demanarien també a la Generalitat, que fa temps que es podia haver fet moltes més coses i que d'alguna manera agafi el problema de l'ocupació i ho enfoqui des de la perspectiva social que ho té, com comentava, d'inseguretat, des de la perspectiva també de la seguretat i des de la perspectiva també de cara a la justícia. I de cara a la seguretat entenent també que cal una bona coordinació, i això potser seria més de competència local, entre els ajuntaments, les policies locals i els Mossos d'Esquadra. Reclamem aquí més competències pels municipis de cara a facilitar una gestió directa en aquests àmbits de la convivència, de la precarietat, de serveis socials i també demanem nosaltres en el nostre acord que en cas de que fos necessari es pugui crear també un jutjat especialitzat en aquest tema per clarificar un tema que, com sabeu, pels diferents mitjans i a nivell social està generant molta alarma. Un altre tema que també és el tema de Can Anglada. Com sabeu, no és tampoc un tema nou, porta temps que surt als plens i en el mes de febrer tots els grups de l'oposició i també a petició de l'Associació de Veïns portaven una proposta de resolució que la vam retirar en l'últim moment perquè se'ns va dir que un dels punts principals que era tenir una visita del síndic i poder visitar el barri en presència de l'equip de govern, els membres de l'equip de govern, els membres també de grups de l'oposició i dels veïns, poder valorar la situació, els projectes que hi havia i allò que no s'havia fet. Perquè és cert que l'associació de veïns té una sensació d'abandonament per part de l'Ajuntament. En aquest sentit, com sabeu, aquesta setmana, després de dir-nos que la reunió es suspenia, realment va haver-hi aquesta reunió, va haver-hi aquesta visita, però l'alcalde va preferir fer-lo ell amb 4 persones de l'equip de govern, algunes tècnics i tècniques, i 2 persones del síndic. Creiem que no era aquesta la situació que havien quedat, que a més, d'alguna manera ens vam sentir enganyats perquè se'ns va dir que es suspenia la reunió quan realment no es va suspendre. I aquesta jo crec que és la sensació també dels veïns per lo que ens han dit de l'associació de veïns. Una sensació de que l'alcalde no vol abordar de cara, de front, aquest problema. I d'alguna manera entenen, i nosaltres també, que Can Anglada necessita solucions i difícilment trobaran respostes si l'alcalde d'alguna manera es nega a donar la cara en aquest tema. Ara se'ns ha anunciat una reunió telemàtica per uns dies, allà hi serem, però creiem que la visita hauria d'haver hagut un representant com a mínim de l'oposició, si hi ha una limitació, i també dels veïns, com a mínim. En lloc d'això, com deia, es va preferir una reunió exclusiva de l'equip de govern i del síndic i que, a més, ja dic que ens vam sentir una mica que no se'ns va dir la veritat des de principi i després ens vam assabentar per una roda de premsa que, a més, va arribar tard. Per tant, aquest mes tornarà a sortir, tornem a presentar aquesta proposta de resolució per abordar els temes de Can Anglada.
Molt bé, bon dia. Seguint amb Can Anglada, en aquest ple del mes de setembre portem una proposta de resolució en relació a un estudi que ha encarregat l'Associació de Comerciants del barri on detecten doncs, que la situació de l'hostaleria no està passant el seu millor moment. Una de les mancances principals són els inconvenients que detecten en relació a la qüestió de l'aparcament. Com tots sabeu, Can Anglada és un barri molt viu comercialment i disposa d'una bona àrea de zona blava, però acotada a uns horaris molt determinats, a uns horaris diürns, uns horaris comercials. A partir de les 8, 8 i mitja del vespre, quan la zona blava passa a ser d'aparcament lliure, és quan aquestes places s'ocupen pels veïns, lògicament, fins l'endemà al matí a l'hora d'anar a treballar, i és en aquest sentit que el sector de l'hostaleria es queixa de la manca d'aparcament. En aquest sentit, nosaltres proposem, i aprofitant que a l'Avinguda Barcelona, com sabeu, hi ha un pàrquing municipal, propietat d'Egarvia, proposem que s'engegui, es revisi o es completi un nou programa de targes de bonificació per a aquest pàrquing de l'Avinguda de Barcelona en horari nocturn, orientat bàsicament a l'hostaleria. Sabem que ja existeixen bonificacions a altres sectors també, per exemple en el sector educatiu, escolar, no? De l'escola del Liceu Egara, que en el seu dia també tenien una problemàtica similar i es va trobar una solució. Ha existit en el temps també bonificacions de caràcter comercial i ara demanem que específicament s'estudiï aquesta problemàtica amb l'hostaleria del barri. No només ens volem centrar en el barri de Can Anglada, qui és qui fa aquesta demanda, sinó que pensem que aquest estudi s'aprofiti per traslladar-lo a altres zones, a altres eixos comercials de la ciutat, com pugui ser a la Rambla Francesc Macià o a l'Avinguda Josep Tarradellas, on també hi ha aquest tipus d'equipament d'aparcaments públics i també són eixos comercials molt importants de la ciutat. En relació a les propostes o en els acords de Junta de Portaveus, en destaco l'adhesió al pacte de Teguise en contra del maltractament animal. Aquesta qüestió neix arran d'un vídeo que circula fa uns mesos sobre el maltractament i la mort agònica d'un gos a la vila de Teguise, a les Illes Canàries, a Lanzarote concretament. Arran d'aquests fets es va convocar una assemblea el dia 14 d'agost i una manifestació virtual el 17 del mateix mes, del qual va sortir aquest pacte. Bàsicament hi ha dos acords. El primer és reforçar el compromís de l'Ajuntament de Terrassa amb la protecció dels animals. Aquí insistim una vegada més a recordar que el PSC fa uns mesos va presentar una proposta de resolució proposant la creació del Consell de Benestar Animal de Terrassa, on els partits, les entitats i els veïns hi formessin part, i va ser rebutjat pel govern de la ciutat. Pensem que és una eina necessària i que la continuarem demanant. I el segon acord diu adherir-se al pacte de Teguise per contribuir a la realització i impuls de les mesures de prevenció i reacció que donin resposta contundent i eficaç a la comissió de conductes infractores i delictives de maltractament animal d'acord amb la gravetat dels fets. No he comentat que tot aquest moviment, aquest pacte, neix pel fet que hi va haver una sentència judicial que eximia els autors d'aquest maltractament i d'aquest vídeo, els eximia de qualsevol responsabilitat, de qualsevol pena. Arran d'aquest motiu va sorgir aquest moviment i finalment la redacció d'aquest pacte. Jo per part meva res més, simplement comentar que a tall d'anècdota, si voleu, que Junts per Terrassa s'ha presentat un acord de Junta de Portaveus on demana poder equiparar, perdoneu que he perdut aquí, demana poder
proposa per demanar l'equiparació dels drets laborals dels progenitors amb fills menors en quarantena, el que ens sorprèn és que el PSC ja va fer aquesta proposta al Parlament de Catalunya fa uns mesos i tant Junts per Catalunya com Esquerra Republicana doncs van votar en contra d'aquesta proposta del PSC que demanava una ajuda urgent per tenir cura dels menors en quarantena. Simplement, doncs, no és la primera vegada que passa. En l'anterior ple Esquerra Republicana en relació a la prolongació de la R4 a l'aeroport, aquí Terrassa va votar a favor però el Parlament va votar en contra i en qualsevol cas doncs, lamentem que es produeixin aquestes ambigüitats. Per part meva res més i si teniu algun dubte en relació al que ha comentat l'Alfredo i jo mateix, doncs estem disposats. O qualsevol altre tema del ple que considereu pertinent. Sobre el tema de les ocupacions que has comentat, Alfredo, entenc que doneu suport a la proposta de Ciutadans o si us hi afegiu? Bueno, estem mirant els acords perquè hi ha segurament acords que sí que els compartim i altres que no. Nosaltres presentem, que ja dic que és un acord de junta de portaveus, però que és una mena de declaració institucional, en el sentit que creiem que tot i que evidentment segurament cal una modificació més important d'alguns aspectes legals, però en l'actual legislació i en aquest pronunciament també de les fiscalies, com ha passat de la Fiscalia de l'Estat, es donen eines per fer una lluita molt més eficient i això li tocaria a la Generalitat i perquè donin també més competències als ajuntaments, que són els que al final la patim. Nosaltres presentem aquest acord de junta de govern en aquesta visió, com deia, i distinguim això que deia qui ocupa i a qui s'ocupa, perquè evidentment no és el mateix i segur tots coneixent situacions que són ocupacions que les defensaríem, perquè són situacions sobrevingudes de gent que no altera la convivència, de gent que s'ha vist en una situació de que estava pagant el seu habitatge, la seva hipoteca, i la situació social l'ha portat a que es quede sense poder pagar-ho. I això ens porta a la segona part que deia, a qui s'ocupa, no és el mateix als grans tenidors. Nosaltres creiem que l'habitatge ha de complir una funció social, primer, després també té un valor, sembla coherent, però no és el mateix, com deia, un gran tenidor que tenidors individuals. Per tant, aquí està la complexitat i el que demanem és claretat. Ara la Fiscalia aporta, ja ho havíem fet en la Comunitat Valenciana, també en les Illes, hi havia un pronunciament i creiem que ara tenim més eines, tot i que segurament caldrà canviar altres aspectes legals, i el que demanem és que realment la Generalitat abordi aquest problema d'una manera realista en aquesta visió social i també de seguretat i des del punt de vista també jurídic, que són les visions que acaben convergint en aquest tema que sí, que té una complexitat, però que és evident, estem veient les xifres, pràcticament a Catalunya el 40% de les ocupacions d'Espanya es produeixen aquí a Catalunya i, per tant, jo crec que això necessita un tractament urgent per part de la Generalitat i, si cal, també de l'Estat i, per suposat, també dels ajuntaments. Però és una declaració, un acord nostre que presentem, també. I després està el de Ciutadans, que aquí, evidentment, mirarem, perquè també ho podem dir que és un tema que aixeca molt populisme. Hi ha qui no veu més que hi ha persones necessitades, i és veritat, hi ha una part, altres no, simplement estan en mans de mafietes que s'aprofiten i generen, a més, una situació d'inseguretat, i hi ha famílies que realment s'hi s'ho mereixen. I realment la visió aquesta de a qui s'ocupa, que també ens sembla molt important. Si el tema de Calangala, per què aquest secretisme de l'alcalde a l'hora de fer la... Doncs no ho entenem. De fer una comissió més alta que tot una... No ho acabem d'entendre. És un problema que és real, vull dir, jo crec que a Can Anglada hi ha problemes, això no és nou,
és un tema que hi ha una comissió que ja porta anys treballant en microprojectes que havien de tenir una execució, una dotació, que es va presentar i va haver-hi una intervenció també de l'associació al ple de febrer. Vam retirar els grups de l'oposició, que eren tots, aquesta proposta de resolució, en el compromís de l'equip de govern que hi hauria una visita del síndic on realment podrien aportar les diferents visions i trobar també solucions. Això després, com sabeu, el síndic per una situació d'indisposició no va poder fer, després va venir el Covid i finalment va ser ara quan va fer aquesta visita. I és veritat que en aquests moments els grups no poden ser, però jo crec que en lloc d'anar 4 persones de l'Ajuntament podien haver anat l'alcalde, la regidora, un representant dels grups de l'oposició, ja ens hauríem posat, i dels veïns i les 2 persones de la sindicatura. I això, la veritat, nosaltres ens deixa una sensació de que no voler donar la cara en una visió global, que implica segurament fer autocrítica per tothom. I és el que pensem que aquí s'ha intentat d'evitar. Ja veurem, ara ja dic que ens han convocat perquè, evidentment, tant l'associació de veïns com els grups de l'oposició han manifestat el nostre malestar per aquesta situació. Se'ns ha promès que hi haurà una reunió telemàtica, però la veritat ens hauria agradat sobre el terreny veure quina era la realitat i, evidentment, a partir d'aquí poder trobar solucions. I la sensació que ens ha donat, com deia abans, és que és molt difícil donar solucions si no vols donar la cara. I aquesta és una cosa que interpel·lem a l'equip de govern i directament a l'alcalde, perquè creiem que era el que tocava. Quin dia va ser aquesta reunió del síndic amb l'alcalde? Dilluns o dimarts. I el que passa que després també la roda de premsa va trigar molt en sortir, perquè realment va trigar 24 hores quan era realment una visita esperada i que jo crec que aquí en la ciutat som conscients de que hi ha una certa també preocupació social a Can Anglada pels temes del barri, que se senten una mica abandonats, i crec que situacions com aquesta haurien de servir per donar un protagonisme i veure que donar seguretat al veïnat, i sembla que s'ha generat una situació completament contrària.